el tema del Pou Douglas, de l'ordenació de volums del Pou Douglas. Endavant. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, això fa referència, perquè ja tinguem tots a aquest pla de millora urbana, fa referència a la parcel·la de l'antiga fàbrica El Zamora. Aquest pla de millora urbana el que recull és tota una sèrie de millores, tal com diu la paraula, per poder iniciar les obres, no iniciar les obres, sinó que es pugui demanar llicència d'obres i es pugui edificar tota aquella parcel·la tal com estava previst ja en el POUM del 2003 i puguem tirar endavant la millora de tota aquella zona. De fet, els hi faré tota una sèrie, una pinzellada de tot el que això diu. Ja saben vostès que vàrem fer una reunió específica fa uns dies per explicar tècnicament i des del punt de vista també, diguem-ne, legal, tota la situació aquesta. Vàrem tenir tota la informació que nosaltres teníem i ens estàvem a la seva disposició per si estàvem més. Per tant, algun grup sí que ens ha fet alguna pregunta, l'hem contestat i, per tant, entenc que tota la qüestió tècnica està explicada. De fet, bàsicament, jo voldria recordar diverses coses que es modifiquen en aquesta parcel·la. En primer lloc, hi ha una reducció de volums. Estava previst inicialment que hi haguessin 4 volums en aquesta parcel·la i aquests 4 volums passen a 3. Això, des del punt de vista urbanístic, doncs, millora les condicions de vida per assolellament, per la circulació d'aire, per un millor, diguem-ne, millor espai, una reducció d'espai edificat en tota la parcel·la. Això també permet alhora disposar de més espai públic, gairebé 300 metres quadrats més d'espai d'ús públic, no de propietat pública, sinó d'ús públic, i també això ens permetrà donar continuïtat a una reivindicació que tots hem fet moltes vegades a la vorera i al carril bici de la banda aquesta del Pou Douglas. Això és una de les primeres coses que demanarem quan donem l'agència d'obres perquè es posi en marxa, encara que llavors, lògicament, amb les obres tampoc serà un pas fàcil, però que ja es vagi per fer això immediatament. Després també, ho havíem comentat alguna vegada, quedaran registrats a nom de l'Ajuntament, o registrades, 10 places d'aparcament en soterrani. Per tant, hi haurà aquesta sessió d'aparcament que a l'Ajuntament no li costarà, no tindrà cap cost, però sí que llavors formarà part de la comunitat de veïns i cada any tindrà que fer front a la part proporcional que li correspongui de les despeses generals. I també contempla una connexió mitjançant un ascensor entre la Ronda Montolivet i el carrer Pere Lloses, o al revés, entre el Pere Lloses i la Ronda Montolivet. Aquestes són, jo crec, unes millores importants que hem aconseguit amb tota la negociació amb l'empresa que vol tirar endavant aquesta edificació i que no hem tocat ni un sol paràmetre d'edificabilitat, ni un sol paràmetre de zones verdes, sinó al contrari, hi ha una mica més d'espai públic i aquest és aquesta millora o aquesta proposta de aquesta proposta de millora és la que portarem avui a aprovació. També cal tenir en compte que això va tenir una aprovació inicial en Junta de Govern, hi ha un informe favorable que havia demanat dos precisions per part de la Comissió d'Urbanisme que ja s'han fet i estan reflexades en tot l'expedient i per tant el que portem a aprovació és aquest pla de millora urbana de la zona aquesta del Pou Douglas, conegut com l'antic edifici El Zamora. Observacions. Una és, perquè el dia que vostè ha esmentat de reunió explicativa amb tots els grups municipals, vam preguntar per si aquestes places d'aparcament que hi ha, si l'equip de govern ja té alguna... com es pensen, diguéssim, quina utilització i de quina manera es pensen fer servir. Aquesta una. I l'altra és que avui mirant l'expedient, segurament no té més rellevància, però avui mirant l'expedient, quan es va enviar la primera sol·licitud o informació al Departament de Territori i Sostenibilitat, van fer una sèrie d'observacions que calia fer una sèrie de correccions. No he trobat a l'expedient que hi hagi l'escrit de resposta d'aquest aquestes observacions, suposo que està fet, però si em pot comentar alguna cosa. O no hi és a l'expedient o jo tampoc he sabut trobar-los. En principi hi ha aspectes que ens agraden, que ens ressonen bé, com és tot el tema de la millora de la vorera, del carril bici, que per fi podrem tenir acabat
al carrer Pou del Glaç, i per tant també hi ha la millora en la comunicació amb el barri de Sant Pere Martí i amb l'ascensor que es preveu construir. Però per altra banda, i per ser coherents amb el que hem estat defensant durant tot aquest mandat aquí a l'Ajuntament, nosaltres no veiem bé que allà es facin uns blocs de pisos de luxe que, segons ens han informat, valdran entre 300.000 i 600.000 euros, en què el 20% sí que serà habitatge de protecció oficial, lamentem que no pugui ser el 30%, per tant ens hauria agradat que haguéssim pogut aplicar la llei nova, però com que això ja ve d'un projecte que ja hi havia, ja ens ho va explicar, també ho hem consultat, i per tant només podem tenir el 20%, però bé, potser també haguéssim pogut negociar-ho, igual que hem negociat les 10 places d'aparcament, doncs també potser haguéssim pogut aconseguir alguna cosa més, no s'ha aconseguit, no passa res, però esclar, nosaltres no és el que per nosaltres pensem per la ciutat d'Olot en tema habitatge, pisos de luxe, amb aquests preus, etcètera, etcètera, a nosaltres no ens agrada, per tant, lamentant-ho molt, doncs tot i considerar les millores urbanes que hi haurà pel carrer Pou del Glaç amb el carrer de Vista i les voreres més amples, doncs nosaltres ens hi abstindrem. Penso que els tècnics municipals en aquest sentit doncs han treballat bé. Penso que la ciutat en aquest sentit hi guanya molt, i bàsicament amb aquesta millora de reduir els volums, amb la qual tota la perspectiva exterior de l'edificació doncs serà molt més positiva pels carrers doncs del Pou del Glaç i els altres carrers que hi ha a l'entorn. També és important aquesta millora d'aquesta ampliació d'espai públic, aquests 300 metres quadrats doncs, que també recuperen. El carrer Bici i la vorera és evident perquè està a la plaça general i per tant és el que toca, això no hi ha res a dir. I per tant també aquesta proposta que es va recollir aquí amb una moció que vam presentar nosaltres, doncs, i és una comunicació amb un ascensor que va dalt al barri de Sant Pere Màrtir, que és un barri doncs, que té moltes qualitats, però en aquest cas té el problema dels aparcaments i del desplaçament, sobretot per la gent gran, doncs, bueno, això també serà una millora important, doncs, per tant, estem contents i votarem a favor. Ens sembla molt interessant la reordenació que s'ha fet del que eren els tres blocs d'edificis, perquè l'espai de zona, diguéssim, pública, no comunitària, estigués tota junta, i del que ens sembla molt interessant. A nivell urbanístic sí que entenem, almenys el nostre model de ciutat, ara que hem parlat molt del barri vell, sí que entenem que a part del barri vell hi ha com un centre de la ciutat, que és els llocs on encara pots desplaçar sempre a peu, i em sembla que aquest centre arriba encara a aquesta zona d'Olot, i em sembla que compactar la ciutat a nivell d'habitatge em sembla que és per mi, per nosaltres, és un repte de la ciutat, igual que els edificis de Can Vera, em sembla que són iniciatives privades, però que em sembla que a part d'aquí puguin anar-hi a viure, beneficien a la ciutat perquè la compacten, que em sembla que urbanísticament és una de les necessitats que tenim de futur. Totes les el sensor i totes les coses que s'han de fer a la plaça de pàrquing em sembla que són encertades, les explicacions que m'ha donat l'arquitecte de l'Ajuntament també, i volem agrair-ho i òbviament votarem a favor. Com pensàvem tractar aquestes 10 places d'aparcament, això no està pensat, estaran a disposició de l'Ajuntament, de fet passaran molts de dies encara abans no les tindrem disponibles, per tant a partir del moment en què aprovem avui aquest pla de millora, a partir del moment en què ens entren els projectes definitius, ara tenim abans projectes, o no ben definitiu el projecte últim, que acabem de veure tota l'urbanització que està més o menys ja prevista i que bueno, i tindran que també fer alguna correcció, però que això va amb la llicència d'obres, i també quan tinguem ja tot el tema de la reparcel·lació ja tancat, doncs llavors a partir d'aquest moment podrem començar a parlar entre tots, no hi ha cap idea ja prevista, entre tots, a veure com fem per gestionar aquestes 10 places d'aparcament. No? Estaran aquí, però no està pensat com es farà. Per altra banda, vostè ha fet referència a que la Comissió d'Urbanisme havia demanat alguns aclariments. És cert, va demanar bàsicament dos aclariments. Un, com es feia, com es feia el càlcul sobre el sostre computable, això ja s'ha fet aquest aclariment. No sé si està o no en l'expedient, però això està enviat al Comissió d'Urbanisme i està aclarit, no té més problema. I també ens deien que incloguéssim en l'expedient el conveni que es va assignar l'any 2004 per tota aquesta zona, no? Que també ja s'ha adjuntat a l'expedient i per tant no hi ha cap més inconvenient. Des del punt de vista aquest estaria tot solucionat. Si no està l'expedient i vostè necessita veure-ho, no hi ha cap problema. Vull dir que demà, el dia que li vagi bé, ens ho mirem i podem donar-li tota aquesta informació.